després ell que ho farà més llarg ja farà el micro. Bé, bona nit, benvinguts, benvingudes a la xerrada que farà el paleontòleg Enric Forner sobre un fòssil trobat a Traiguera i que sembla ser que és espècie única, la qual cosa és un goig, que al nostre poble hi ha passat una cosa així. Al parlar de fòssils, a mi em ve a la memòria la meva època d'estudiant a l'Institut de Vinaròs. Jo recordo que quan feia quinze de batxillerat, la professora que teníem de Ciències Naturals, a part de fer-nos estudiar els llibres de memòria, aquella senyora ens va fer que anéssim per als nostres termes municipals a replegar vegetals i fer un herbari dins d'un bloc i deixàvem secar els vegetals i també a buscar minerals o pedres, el que cadascú al seu poble trobés. I en aquesta recerca, aquí a Traiguera, era fàcil trobar carabolets, trobar petxines, ara per aquí hi havia gent que va comentant, de fet tots n'hem trobat. Trobes que me fa falta el micro? Bueno, va. Com dia això, en l'època que estava estudiant, a part dels treballs memorístics del llibre, anàvem pel terme a buscar plantes i a buscar minerals i trobàvem fòssils. El fet de trobar un fòssil et donava una emoció especial. Primera, perquè pensaves que tenies a les teves mans un ésser viu, un ésser que havia sigut viu feia milions d'anys, i per una altra banda, si era marí, que això havia pogut estar cobert per les aigües, i donava tota una fantasia, tot un món de persones joves, de coses per descobrir. Avui tenim l'honor de compartir presència amb el senyor Enric Forner i Bas, paleontòleg. Ell és nascut a Vinaròs i llicenciat en Geografia i Història. Ha catalogat totes les espècies descrites de les comarques de Castelló, ha publicat nombrosos articles sobre fòssils invertebrats, forma part de l'Associació Ateneu de Natura, que es preocupa de donar a conèixer i divulgar les ciències naturals. És el director de la revista Nemus, que per aquí en teniu alguns exemplars. Han anat fent xerrades per donar a conèixer aquesta activitat que ells fan. Només s'ha de dir que a nivell de la província és l'única revista que hi ha. És molt interessant. Avui el tenim entre nosaltres per presentar-nos aquesta nova espècie que s'ha trobat a Traiguera. És un eriçó marí, el que el maestrat diem capellanet. El seu nom és Leptosalenia barredai i ell va tindre d'alguna manera l'encert quan vam parlar de fer-ne la presentació, de presentar-lo com una nova traiguerina de 100 milions d'anys d'edat. Jo res més, agrair-li la presència a Enric, a tots vosaltres, i ara ja li passo la paraula perquè ens entre en aquest apassionat món dels fòssils del nostre poble. Bé, Enric. Moltes gràcies, Vicent. Bona nit, senyores i senyors. Primer que res voldria agrair al Centre Cultural Traiguerí de donar-nos l'oportunitat d'organitzar aquest acte i presentar-los en societat aquesta nova dama traiguerina. Segurament també hauria d'agrair-li a l'Ajuntament que ens deixi el local. Bé, estem citats avui aquí per parlar-los efectivament d'una nova traiguerina. Una nova traiguerina, tot i la seva edat, que es conserva molt bé. Jo formo part de l'Ateneu de Natura, és una associació. Us he posat aquí el nom de la web, per si algú té interès en baixar-se l'article científic o consultar això, posar a Google Ateneu de Natura i jo trobarà que ho han deixat ahir per descarregar-se l'article. Bé, abans de començar, me veuré obligat a utilitzar alguna paraula o descriure algun concepte que ja d'entrada vaig començar a especificar per saber de què parlem. Espero no avorrir massa els que ja ho saben i ser prou didàctic pels que no ho coneixen. Què vol dir una espècie nova? Els científics cataloguem totes les coses, els humans tenim costum de posar-ho tot ben ordenat i encalaixats. I després del treball del segle XIX i la proposta de Linné, que va ser un científic molt important, tot ésser viu té un nom científic, quan és conegut, que és binomial, és un gènere i una espècie. Per exemple, la prunera és un prunus domestica.
El cirerer és un prunus avium. Nosaltres som homo sapiens. Bé, quan estem davant de qualsevol ésser viu o ésser fòssil, la primera pregunta és, a veure, a quina caixeta el posem? Com li diuen a aquest fòssil? Esta traiguerina, quin nom té? Quan vas a buscar tots els calaixets i no està el seu calaixet, és a dir, no està, cap espècie ha estat descrita que complisca les mateixes característiques d'allò que tenim a la mà, ens trobem en una espècie nova. Aleshores, el que cal és descriure l'espècie nova. I bàsicament, què és descriure una espècie? Una espècie nova, per descriure-la, hi ha que descriure-la en paraules, com diu el seu nom, explicar molt bé com està formada, figurar-la, dibuixar-la, en la nostra època fer unes fotografies, representar-la i publicar-la. Mentre no està publicat, no és una espècie nova. Cal fer també una altra cosa important, i és elegir un dels individus d'aquesta espècie que han trobat, dels fòssils, si és que en tenim diversos, i dir, este serà ara diré una paraulota, l'holotip o holotipus, és a dir, l'individu sobre el que es descriu l'espècie. I hi ha que depositar-lo en un museu o en una institució pública per bé que pugui estar a l'abast de qualsevol científic del món que vulgui contrastar-ho. Penseu que demà en Armènia troben una que és semblant i diu, aquesta és la mateixa que traiguera, doncs que pugui veure a l'Armènia i vindre aquí i comprovar que és la mateixa i ho és. O, per contra, que digui, no, va dir un posterior que això ja ho van descriure al Brasil fa 100 anys. Per això està, a l'abast de tots els científics. Quan se descriu una espècie tipus, una espècie nova, també el lloc on està descrit passa a ser la localitat tipus. D'esta que us parlaré, evidentment, traiguera passa a ser la localitat tipus. Potser en el futur, no ho sabem, se'n trobarà en altres llocs del món, però la localitat tipus ja serà per sempre més traiguera. I l'estat tipus és l'edat en què se l'ha trobat. És l'edat de l'Albià, ja us ho avanço. Les edats en geologia porten un nom d'allí on se va classificar el material. Albià de Alt, que és una ciutat francesa. Després en parlarem un poquet més profunditat. Què és l'Leptosolenia margall? És una espècie fòssil, evidentment. Era un animal marí i és un capellanet. El País Majestat en diuen capellanet, un eriçó de mar, també en diuen bogamarí, garotes, garoines, paparilles i més científicament equinoideu o equini, que vol dir animal que té una pell en espines. L'espècie, els dic, quan diem que és una traiguerina nova, ho diem en tota base i fonament perquè s'ha publicat en la revista del Museu de Geologia de Barcelona, aquesta és una separata, s'ha publicat enguany, fa ben just uns mesos, en la revista Treballs. Aquest és l'article que si algú vol se'l pot despenjar entrant a la nostra web. Els noms científics, què els dia? Què són els noms científics? Antes ho he dit, quan parlaven de l'eriçó, nosaltres ne diem capellanet, però a les illes ne diuen bogamarí, a algun poble de la costa de l'Empordà també diuen bogamarí, a Gandia diuen bogamarí, a altres llocs li diuen d'una altra manera. Si en una mateixa llengua i d'un poble a l'altre li diem coses diferents, imagineu el problema de quan parla un australià en un senegalès. Tot el problema ho resol el nom científic. Si són dos especialistes del món, quan parlen del nom científic, si parlen del prunus domèstica, que a nosaltres mos sona perquè a la nostra llengua del llatí el prunus prunera. Però si és un suec, prunus domèstica, sabem tots que parlem d'aquella espècie concreta. I està format per un gènere d'espècies. Normalment, no, obligatòriament, són noms llatins o grec, o si bé de paraules de llengües modernes estan llatinitzats. I es regulen per un còdic internacional de nomenclatura zoològica. N'hi ha un altre de nomenclatura botànica, però bàsicament els dos còdics regulen d'això. Com s'escriuen? S'escriuen en cursiva, gènere espècie, i normalment en paleontologia s'afegeix el nom de l'autor i l'any en què se va descriure. El nom complet d'això seria Leptosolenia Barredall, Forner 2014.
Per què es diu Barredall? Comencem dient per què es diu Barredall. Bé, el descriptor, que han vist que sóc jo mateix, va decidir que posar-li el nom del seu descobridor, que és Florencio Barreda Adrià, que està a la sala. És un paleontòleg aficionat en el qual compartim l'afició, la passió, diria jo, pels fòssils. És benicarló d'adopció i té una magnífica col·lecció, sobretot de quínids, és especialista en quínids, que si alguna vegada han entrat vostès al bar El Polígono, que està al Polígono del Collet, allí a Benicarló, és unes magnífiques col·leccions, sobretot d'istos, de quinoideus, de capellanets. Per què es diu Barredall? Perquè el primer cognom d'ell és Barreda. El Còdic Internacional de Nomenclatura Zoològica diu que hi ha que posar un genitiu i si és una persona del gènere masculí hi ha que posar una i a l'arrel del nom. De Barreda, doncs Barredall. No té més secret. Anem a veure com l'encaixem allò que els diuen els calaixers, sistemàtica, a veure com entrem aquesta nova traiguerina, com l'encaixava. El grup més gran, podríem fer algun més gran, però comencem en Animàlia. Hi ha altres regnes, hi ha el regne dels fongs, hi ha el de les plantes, els unicel·lulars sense nucli a la cèl·lula i els que sí que en tenen. En aquest nivell de regne està el nostre mateix calaix, és un animal, està l'Animàlia. El fílum, aquí ja ens separem, nosaltres som dels cordats, i és una equinodermata, que vol dir pell en espines. Equino és, en grec, punxa, espina, radiola, i derma és pell, dermatòleg, sonarà el terme. Molt bé, dins d'aquest gran fílum agrupa les estrelles de mar, que estan en dos grups, que són els fiures, estan les espardenyes de mar, estan els giris de mar i estan els capellanets, els equinoideus. Bé, és de la classe dels capellanets. Després hi ha dos grans grups de capellanets que són uns regulars i els irregulars. Els regulars són, regular vol dir que té simetria pentagonal o radial i segurament tots els que nosaltres hem vist a la platja són així. I alguns a la millor, almenys els que són de vora mar, han tingut algun incident poc agradable i els han xafat. I sabem per què porten espines defensives. Són redons, és el grup més antic i normalment se dediquen a menjar les algues. Van per les roques i van menjant-se les algues. Com que estan molt exposats, tenen que tindre moltes espines. Tenen la boca baix, que és el mengen, i el cul dalt. Hi ha un grup més evolucionat, quan dic evolucionat és en un sentit llarg, perquè l'evolució fa 150 o 200 milions d'anys, que és els irregulars, que van canviar la simetria bilateral. El que veuen a baix, que segurament és un eriçó, que és un dels fòssils més coneguts a la província i més abundants, segur que tots n'han tocat, el Heterastega, és irregular. Veuen que ha canviat la simetria, té una simetria bilateral. Això suposa que tenen un hàbitat totalment diferent. Estos animals ja no són herbívors, sinó que s'alimenten de detritus. El que fan és viure al fang, mengen el fang i van filtrant el fang i se queden les parts orgànics i caguen el que no els interessa. Però això, dins del món del fòssil, té una importància brutal, perquè jo els he dit, tots els que estan a la sala probablement només coneixen els de quin irregular, els que han vist a la platja, a les roques, que han d'anar en compte en el xafà. Això no vol dir que no n'hi ha. Els altres estan, però estan a 200 metres dins i colgats dins del fang. I el que són les coses de sortir bé o malament a la foto. A la foto actual, els irregulars no es veuen, no surten de la veu, no el coneix, però en el registre fòssil passa tot just el contrari. De fet, els aficionats als eriços van locos pels regulars, i els irregulars quasi ni els miren. I és perquè regulars n'hi ha molt poquet. I els explico per què. Perquè els animals que estan damunt les roques, quan moren, els peixos, els crancs, les zones es mouen, i en 2 o 3 setmanes les plaquetes que formen la conquilla se desarticulen i es perd. Mentre que els altres que estan colgats baix del sediment, baix del fanguet, 8-10 centímetres, normalment, a més, a la panxa plena de sediment, se queden allí, i si no ve un gran temporal que els trague, se queden colgats
se va depositant el sediment de munt que arrastra els rius i fossilis de categoria. Normalment els rius regulars, quan ne trobes molts. Per això estan farts i els aficionats diuen, va, un eteraste. Però surten bé a la foto. Bé, com són les salènies? El grup de la leptosalènia són uns eriçons menudets. Abans parlaven dels menudets, en canvi tenen poques espines llarguíssimes. Fan 3 o 4 vegades la grandària del seu cos. Fixeu-vos, aquesta és l'esquelet d'una salènia actual, concretament és la salènia cinta, que seria de la família del jonc, que evidentment són animals morts, però veu que té unes grans espines, té unes espinetes menudets, molt llargues, perquè és dels regulars, dels que viuen per damunt de la roca. Quina és la localitat tipus? Doncs com us deia, la localitat tipus per sempre més serà Traiguera. Com se va sedimentar? I ara potser us hauré d'explicar una cosa que una senyora em preguntava abans. La Terra no ha estat mai, no ha estat sempre igual com la veiem. De fet, la Terra no està quieta. El que passa és que es mou en unes velocitats que no són les humanes. Nosaltres ens funcionem per calendaris i per parlar de geologia hem de parlar en milions d'anys. Bé, si ens remuntem, durant 60 o 70 milions d'anys va funcionar una conca sedimentària. Una conca sedimentària diríem que és, la pròpia idea conca ho diu, un lloc de la mar on arriben rius que porten sediment i ho van depositant. Des del Juràssic fins precisament l'època en què va viure la Leptosalènia prastensis, la conca del Maestrat era marina i s'estava depositant sediment. Pensen que el sediment que ara porta l'Ebre, o si volen el Cérvol i la Rambla Cervera, quan va una ploguda, la terra que arrastra la va sedimentar i la deixa a la costa del Baix Maestrat. Seria com això, la costa del Baix Maestrat, una plataforma continental de no molta fondària, poden haver 20 metres, 50 metres, 100 metres, on els aports del riu van fent sediment. Això va estar funcionant 70 o 80 milions d'anys, fins al punt que la part central de la conca, que és precisament aquí, la subconca de la Salzadella, se van acumular 2.500 metres de sediment. Imaginem, 2.500 metres de sediment. Aquesta conca se diu la conca sedimentària al Maestrat, tot el món, en anglès Maestrat Basin, va ser descrita per un paleontòleg català, Ramon Sales i un vinarocent, Joan Guimerà. I aquí tenen un planet. Precisament Traiguera, més o menys, estem al centre de la conca, la subconca de la Salzadella, i és on més depòsit se va acumular, uns 2.500. També cal dir que això serà el final del període. L'Albià, ara us parlaré, va ser el final. Poc després de pocs anys en termes geològics, estic parlant 1 milió o 2 milions d'anys després, a lo que era la zona marítima continental, pròxima al continent, se va anar desplaçant la mar i va constituir-se un delta, apareixen carbons, aneu en el camí de Traiguera a la Jana i es veu algun raconet que és fosquet de carbons, vol dir més continental, un delta on hi ha un lloc, i després emergeria la Terra i ha estat emergida fins avui. Des de fa 100 i pico milions d'anys ja ha estat emergida. Ja no hi ha més sediments marins en la província de Castelló. Quan va viure la Barredall? Bé, hem estimat que va viure al principi i al mitant de l'Albià, que l'Albià va durar del 100 a 112 milions d'anys. En tot cas, la Barredall va viure fa més de 100 milions d'anys, podem 105 milions d'anys. En número redon, 100 milions d'anys és que fa més fàcil de recordar. Els temps geològics, hi ha una comissió internacional estratigràfica que fixa les edats absolutes. Fa molts anys, al segle XIX, només sabíem que era més vell i que més nou. El de baix és més vell i el de dalt és més nou. Ara, aprofitant els elements radioactius, se pot afinar fins a cert punt en l'edat justa dels jaciments. Bé, com era en aquell moment la Terra? Fa uns 100 milions d'anys. I us he posat un mapa complet del planeta
En aquell moment ja s'havia trencat, abans estaven tots els continents agrupats en un gran continent que era Pangea, Pangea vol dir tota la terra, en grec, i ja es va trencar, hi havia un gran mar que separava, diguem, les peces del nord del sud, que és el mar de Tetis, el Mediterrani és un trosset que està damunt del que aleshores era el mar de Tetis, encara no s'havien separat, no s'havia obert l'Atlàntic Sud, hi ha contacte amb l'Amèrica del Sud i l'Àfrica, veu que la Índia encara està allà baix, farà tot el camí travessant, fins a xocar la placa asiàtica, colar-se per baix i aixecar les muntanyes de l'Himalaya que continuen creixent perquè està fent força la Índia entrant baix. I els faig una foto de més detall. Esta és la zona en la punta, en la conca del Maestrat i per on queda Traiguera i tot el Baix Maestrat. La petita placa del sistema ibèric veu que està separada, no està connectada en Europa i en aquest moment tampoc està connectada en Àfrica. Hi ha una comunicació del nord en l'Atlàntic, després a més la placa ibèrica girarà en sentit contrari a les agulles del rellotge, això serà més tard, i en aquell moment sediment. Els explico, el color fosc vol dir terres emergides. El color blanquet vol dir plataformes continentals, vol dir el mar, el continent, la placa continental continua i baixa suaument, que és on se pesca sempre, 100 o 200 metres, i a partir de 200 metres cau en talús picat a 1.000, 2.000, 3.000 metres de fondària. El blanquet és mar, però mar de poca fondària, plataforma continental. Per tant, la conca estaria en una plataforma continental. Els faig veure una cosa que també és molt interessant. Veuen una ratlla que és un paral·lel que passaria poc més o menys per els nostres pobles, però és de 30 graus. Recorden això, 30 graus, perquè ara estem a uns 40 graus, és a dir, estem 10 graus de latitud més al nord. Com la Terra té uns 40.000 quilòmetres de diàmetre, una quarta part són 10.000 i entre 90 graus vol dir que hi ha 110 quilòmetres per grau. 10 graus vol dir uns 1.100 quilòmetres. En aquell moment estàvem 1.100 quilòmetres més al sud. Estàvem a l'altura de Nova Orleans o de part d'Egipte, la part alta de la Mar Roja. Els dic això perquè després us parlaré de clima subtropical. Bé, i aquí tenen la leptosalínia Barberà. Aquesta xica tan preciosa, aquesta és la vista de dalt. Les salènies tenen unes característiques singulars i és que el sistema apical està aixecat, molt remarcat. Tot això que veuen, Florencio en diu la mantellina, el cantàbric en diu el pavero, el sistema apical és pentagonal. Una de les característiques d'aquesta espècie és que és molt pentagonal, no és redó, és pentagonal. Això redó que veuen ovalat és el periprocte, el cul, encara que tenia més plaquetes soltes i era més minulet. I no sé si... És un poc complicat perquè està format, heu veure que el dibuix se veurà millor. Aquesta és una vista lateral, pareix que porta un capell, el sistema apical, és cònic, és molt bonic. Està algo trencaeta, però poden veure, estos del centre estan trencats, però els faig veure que estos estan trencats, però per exemple, no, este està bé. Este és mugronet, este tubercle, és on van aquelles espines tan llargues que han vist, està granulat per baix i hi ha uns secundaris més minudets. Estos secundaris són espines més minudetes que estan defensant la massa muscular enorme que té que aguantar la superespina que va inserida en el mugronet. Se veuen perfectament tots l'especial, on surten els poros de l'especial, que són com uns mini peuets que té, que fa moviments i fa circulació de l'aigua. I aquesta és la part inferior. La part inferior, això és la boca, encara que també és més reduït del que es veu ahir. I l'aparell bucal, que és l'interna d'Aristòtil, se diu Aristòtil perquè el primer científic,
podem dir-ho així, que va estudiar els equinoteus és el conegut Aristòtel. A més de filòsof va fer estudis de moltes coses. Està format per com 5 dents que és pentagonal, però normalment no es conserva fòssil. L'únic que veiem és les mosses on va unida l'anella que la sustenta, que són unes mosses que són... Veieu que hi ha unes mossetes amb les cintes? Ahí, la curveta, ahí va unides. Ahí un poc el detall dels ambulacres. Els ambulacres són els equivalents, si veu una ISO, els 5 braços d'una estrella de mar se corresponen en els 5 ambulacres de l'ISO. En la leptosalínia són molt estretets, la zona ambulacral és molt estreteta i a més té 2 mugronets principals, que són estos, i entremig no en té de secundaris. Això és una cosa important per classificar la dinofamília. Tornant al disc apical en detall, aquest és un dibuix del mateix individu, que es veu molt bé la secció. Els discs apicals estan formats per 5 plaques on van els poros genitals i se diuen plaques genitals. El punt central, aquest puntet, són els poros genitals. Poros genitals vol dir que és l'obertura per la qual tiren l'esperma o els òvuls. Els eriçons no copulen, el que fan és que es posen tots d'acord un bon dia i diuen «Ala, avui festa», tiren tots el material genètic i en l'aigua se fecunden. Apunto una cosa que és també extraordinària, i jo crec que és l'únic del món que fa això, que aquí veuen una zona, que s'ha dibuixat, veuen uns puntets minudets, aquesta és una zona deprimida, es veu millor el dibuix que ahir, però també es veu. És una zona deprimida, hi ha uns puntets, perquè això són uns poros hidroporos, per ahir hi entra l'aigua a fer circular l'aigua per dins de l'individu. El que té de singular és que molts eriçons, en la placa número 2, en esta, la que té els hidroporos, no té poros genitals. La singularitat de la traiguerina és que no sols ne té, a vegades no en té, però a vegades ne té un, i fins i tot en l'olodit ne té 2. I damunt els té dins de la zona de les hidroporos que normalment els tenen fora. És un cas quasi únic. Després veuen uns altres forats, però són forats, fossetes que tenen entre placa i placa, les separacions entre placa i placa. Una característica també del grup de les salènies és que tenen una placa, a més de les 5 i 5, que són 10, que són el sistema pentagonal, té una placa afegida que és supranal. Per què? Perquè s'ha produït un desplaçament, el normal és que el cul estigui al centre, perquè té simetria radial, s'ha desplaçat cap a la placa ocular 1 i aquest espai que ha deixat buit ha estat ocupat per una nova placa. És una evolució genètica de la família de les salènies. Per què l'hem inclòs en el gènere Leptosalenia? Leptosalenia és un gènere que va ser descrit per uns anglesos, l'Smith i el Wright, en 1990. L'Smith és, en aquest moment, l'eminència en equínids, junt amb Kroll, que és un austriac. Bé, les característiques complien tot, que és un disc apical aixecat i llis, com hem vist, que té fossetes menudes entre les plaques, els fonaments que diem, té un periclopte gran en la placa supranal, desplaçat cap a la placa 1. La zona ambulacral esteta només té tubercles principals. Aquest detall que hem vist, que a més no hi havia principals i no hi havia al mig. I alguna altra qüestió tècnica, com per exemple que cada tubercle principal està format per 2 plaquetes. Bé, els tubercles no estan perforats, perquè a vegades poden estar perforats, però bé, són qüestions tècniques, si algú vol interès podem entrar-hi. Una altra pregunta que caldria fer-se és en companyia de qui va viure. Quan trobem una espècie, en qui vivia, en qui feia companyia. Bé, el jaciment que l'han trobat bàsicament està dominat per coralls. Que hi hagi coralls ens dona molta informació perquè vol dir diverses coses. Vol dir, una, que la salinitat és normal a la mar, vull dir, que no hi ha mescla d'aigua dolça i d'aigua marina. 2, que no hi ha molta fondària. I per què dic que no hi ha molta fondària? Doncs molt senzill. La majoria de coralls viuen en simbiosi
en algues, que els ajuden les algues a convertir-se en la llum sucre i els ajuden a alimentar-se. Les algues necessiten llum. Per molt transparent que sigui una mar, per baix de 80-100 metres la llum no arriba. Per tant, si hi ha coralls i tenen algues, estan vivint a menys de 80-100 metres. Molt bé. I a més, sabem que els coralls són especialment delicats en les temperatures. Per tant, temperatures més ben càlides. Bé, també hi havia gasteròpodes, caragols marins, hi havia bivalves, petxines i hi havia altres equins. En companyia que va viure, l'espècie dominant la tenen a l'esquerra, l'Angelismilia magnei, i aprofito per dir que és també una espècie traiguerina. I la barredall no és l'única traiguerina. Després ja us ho diré, pocs pobles tenen espècies fòssils, però a traiguera teniu la sort en teniu bastantes. Una d'elles l'Angelismilia magnei, que fins fa poc l'únic lloc on se l'havia citat era traiguera. Ara també a Cabanes, un petit jaciment de Cabanes que estic estudiant. En quin ambient va viure? Doncs quasi ja us ho he adelantat. Ja us ho he adelantat perquè de la informació, com dia Vicent, quan érem menuts i quan som grans, i a tots els que ens agrada la paleontologia, ens meravillem extraordinàriament de poder tindre a la mà un animal que va viure, per exemple, com este, fa més de 100 milions d'anys, i tenim en una fotografia de 3 dimensions perfecta. Però és que, a més, tot el contingut que hi ha dels estrets de la Terra té molta informació. Ens dona informació no sols de l'individu, sinó l'ambient que vivia. De tot això he pogut interpretar, puc enganyar-me en algun cas, però he tratat de raonar que vivia en un mar de salinitat normal, que era època fondària, que era d'aigües càlides subtropicals. Recorden allò que us vaig dir? Estem 1.100 quilòmetres més al sud. I a més, la Terra fa 100 milions d'anys era més càlida que ara. Els dos elements junts fan que en aquell moment la mar que teníem, on avui estem asseguts, era una mar molt més càlida. I la fauna que teníem, els corals, els eriçons, alguns gasteròpodes, eren de fauna d'aigües càlides. I pot ser, i ara hauré d'argumentar per què considero això, que eren un ambient protegit per escull. Això què vol dir? He dit que és una mar que no té influència d'aigua dolça. No està a prop d'un delta perquè els eriçons i els coralls són molt delicats en el punt de sal. Són com aquells comensals que si els toques un poquet ja no va. És a dir, que si baixa al punt de salinitat es moren, se'n van. Això vol dir que no estem davant d'un delta, no hi ha aports importants. Però en canvi ara dic que té un ambient protegit per escull. I en què baso la meva teoria? Una és que s'han conservat fòssils molt delicats, molt minúsculs, que podem veure detalls, ja us he dit que estem parlant d'un centímetre, i podem veure detalls, és un animal adult, però és molt minutet, i podem veure detalls extraordinaris. He pogut fer ampliacions, he pogut veure detalls que tenen un mil·límetre. Vull dir, que s'hagi conservat bé vol dir que és un ambient que no hi ha molta energia. Si hi ha molta energia, si és mar oberta, molts de cop tot això es tritura i no queda res. Penseu que el mar és una font terrible d'energia i ho tritura tot. Què pot ser? Si dic que no és una laguna interior en aigua dolça, pot ser que tingui davant una gran barrera coralina que li fa la protecció d'estar a la part interna. Penseu la barrera d'Austràlia, a la part de fora pateguen molt quan estan temporals, però a la part interna està protegida i hi ha una energia moderada i per tant permet que fossilitzen estructures tan delicades com aquestes. Com podem diferenciar-la de les altres leptosalines? Perquè quan se descriu una espècie el primer que cal fer és dir, bueno, és diferent, per què és diferent? Perquè és diferent de totes les altres que hi havia al gènere. Entonces, el que cal és diferenciar-les. He portat en esta imatge les dues leptosalínies corrents, més corrents, que són la B i la C, la Prestensis i la Crassi, que són molt corrents en la conca del Maestrat, tot i que són
un poc més velles, són de l'Aptià. És una altra edat, just l'edat que va abans de l'Albià, també ve el nom d'una ciutat francesa, Apt, que és famosa per haver donat el nom d'una edat geològica i perquè ja estava el botó nuclear, això ho en saber fa pocs anys, el botó nuclear del sistema francès militar. Bé, com veuran, tenen diferències notables. El disc apical, que la nostra era pentagonal, és més bé circular, en el cas del C és com una estrella en 15 puntes, en 15 lòbuls, no diem puntes, lòbuls, i tenen diferències. L'hem comparat també en una de la mateixa edat del Brasil, i el Brasil també les ha comparat, sí, perquè recorden que les larves sí que naden, els eriçons se desplacen a una velocitat lentíssima, potser un metro els costa un dia, però quan són larves naden lliures per la mar, per tant poden desplaçar-se i podrien haver-se desplaçat. Esta, per exemple, està a la F, està en Brasil i en Angola, als altres dos cantons. Recorden que s'està obrint i encara hi ha poques diferències. Està en Brasil i Angola. I en dos texanes, la D i la E, que són dos de Texas i Mèxic, i que en aquell moment el mar Tetis arribava allí i podia trobar-se el mateix equilibri. Al final vam arribar a la conclusió que la traigueruna era ben diferent, ben bonica i bé valia ser una espècie de mar. Bé, això seria tot el que la presentació, després si volen fan alguna pregunta més concreta, però voldria, ja que estic a traiguera i que ho vaig citar, dir-los que no sols esta que seria la 9ª espècie descrita, sinó que hi ha 8 espècies més que s'han descrit a l'Albià de Traiguera. Dic que l'Albià, remarco l'Albià, perquè com comentava abans, en tota la província de Castelló, fins fa 4 dies, l'únic albià que se coneixia, recordem que és el final de la sedimentació marina, i l'únic albià potent que tenien són els jaciments de Traiguera, i havien estat estudiats, sobretot pels francesos, com sempre. El Conignon era un militar que havia estudiat l'albià de Madagascar, i Canerot, que era un altre geòleg francès molt important, que és el que bàsicament va iniciar la descripció geològica de les nostres comarques i ha fet la majoria de les fulles del geològic. Quan va arribar a Traiguera es va trobar en estalviar, ell era bàsicament geòleg però no especialista en fòssils, paleontòleg, i ho va enviar a Collignon, suposo que perquè coneixia la seva obra que havia fet de Madagascar, i aquest home va descriure 5 espècies noves, una trigònia, que és un bivalve, un amonit i 3 bivalves més, la tètia radiada, l'Antònia hispànica, que antes un senyor me l'ha ensenyat, l'Antònia hispànica, i l'Euricarium hispanicum. I més recentment, l'any 1992, Sebastià Calçada, que és un paleontòleg del Museu del Seminari de Paleontologia de Barcelona, va descriure 2 caragols més, l'Agonia Magnell i Margarita Reig. I Reig va descriure aquest coral que els dia que és l'espècie dominant on ha estat trobada la leptosalènia i que també era un endemisme, tots ells eren un endemisme, excepte el Cloismidia, que ara ja l'han trobat en Cabanes, en una certa continuïtat, la mateixa conca i la mateixa edat, per tant és lògic. Aquí us ho presento en les figuracions originals. Aquesta és la trigònia. Segurament, anant pel terme, en coneixeran alguna. L'amonit no en surten molts, són raríssims, però aquesta la tenen que haver vist. La tetis radiata, una petxineta, que a més es diu radiata perquè una part d'ella, us veuen molt bé les figuracions, però aquesta part d'aquí té unes costelletes finetes, radiata d'uns ferrats, i l'altra part on estem les conserva. És una petxina que era bastant corrent, el que passa que ara com les pedreres estan tapades, doncs cada vegada en queda menys. I aquesta és l'Antònia hispànica que un senyor m'ha ensenyat fa un moment. És també un endemisme traiguerí. Aquestes apareixien a més en la conquilla blanquinosa. Estava molt intern, però quedava conservant un poc de la conquilla blanquinosa.
Esta es una trebivalve, la Bicardium hispanicum, y estos son los dos caragols que va descriure Calçada. Apareixien a la pedrera, sobretot a la pedrera que queda al sud, muntant cap a Morella a l'esquerra, que ara ha sigut colmatada en sediments i per tant allí ja no podem trobar mai més. I estas ja són fotos, aquestes fotos ja són meues i són en colorets i es veu millor. És este corall, que és un corall prou grandet, l'exemplar de l'esquerra veu que pot tindre 3 o 4 centímetres i fins i tot ser més gran, la dreta és un més jovenet, és un corall que s'han conservat molt bé, un corall individual, solitari, i com que he catalogat totes les espècies que s'han descrit aquí, us puc dir que dels 135 municipis castellonencs hi ha 25 que tenen fòssils i 110 que no en tenen. Fòssils descrits, sempre parlem de descrits. Traiguera, després de la 9ena, quedarà un solitari com a quart municipi amb més espècies descrits després de Morella, Xert i el Forcall. Com veuen, tots de les nostres comarques en tenen així tan baix al Maestrat com els Ports. Molt bé. Això és tot. Gràcies per la seva atenció i ara, si ho volen, i Isabel Llis, estic a la seva disposició si volen fer alguna pregunta.